El setmanari patrocina Redacció Berga. L'Església de l'Ametlla de Merola ha acollit aquesta tarda l'emotiu funeral que el poble ha celebrat en memòria de Jaume Arpa, el bomber de 45 anys que va perdre la vida aquest dimarts mentre treballava en les tasques d'extinció de l'incendi d'Horta de Sant Joan. Veïns i amics del poble que el va veure néixer han participat de la cerimònia de comiat d'Arpa, que ahir ja va ser incinerat. Jaume Arpa vivia a Tremp i treballava adscrit a la regió d'emergències de Lleida, on desenvolupava la seva tasca professional al grup especialitzat d'emergències forestals. L'home es va veure sorprès per les flames juntament amb 3 companys més del cos a causa d'un canvi sobtat en la direcció del vent. Les obres a l'Hospital de Sant Bernabé de Berga avancen a bon ritme. Així ho han constatat les autoritats que aquest matí han fet una visita per avaluar l'evolució de les actuacions destinades a la millora i ampliació del centre. La Generalitat va aprovar l'any 2008 una partida de 8,8 milions d'euros a executar fins l'any 2016 per a les obres de l'hospital. Durant aquest període s'hi realitzaran tot un seguit d'actuacions orientades a la millora dels accessos i dels nuclis de comunicació vertical del centre actual i també a l'ampliació de les instal·lacions en un edifici de nova planta on s'ubicaran els serveis de farmàcia, laboratori, rehabilitació i un nou hospital de dia geriàtric. En aquest nou edifici també s'ubicaran unitats de suport general, sala d'actes, magatzems, cuina i es centralitzaran els subministraments energètics. El projecte de l'Hospital de Sant Bernabé s'emmarca dins el paquet d'actuacions que el govern català va aprovar a principis del 2008 amb una inversió total de 15 milions d'euros per a obres de millora i ampliació de la xarxa d'hospitals comarcals. En el cas de Berga, la intervenció suposarà l'ampliació o reforma de més de 5.000 metres quadrats. El Pinotxo vist per les noves generacions. Aquest és l'espectacle que de bon matí representaven els nens i nenes nouvinguts a Berga que durant les darreres setmanes han participat dels tallers de llengua. La representació de l'obra que s'ha fet aquest matí a la plaça Maragall ha servit per tancar el curs. Els tallers són una iniciativa de l'Ajuntament de Berga destinada a tots aquells infants acabats d'arribar al municipi que necessiten un reforç per a l'aprenentatge i la comprensió del català. Aspectes lingüístics al marge, els joves alumnes han connectat perfectament amb la història d'aquest entranyable personatge de Disney que, com la majoria de mites de la literatura infantil, no entén de llengües ni de fronteres. El Consorci del Parc Fluvial del Llobregat organitza avui al vespre una visita a la fresca a la colònia de Viladomiu Nou i a la Torre de l'Amo amb motiu del centenari de la Setmana Tràgica, un dels episodis més importants de la història del moviment obrer a Catalunya. Per recordar aquests fets, el Parc Fluvial del Llobregat ha programat una activitat a la fresca que s'iniciarà amb una visita guiada a la colònia de Viladomiu Nou. Posteriorment, els participants es desplaçaran fins als jardins de la Torre de l'Amo, on es projectaran els 2 audiovisuals sobre la Setmana Tràgica que ja es poden veure actualment a les golfes de la Torre. Per completar aquesta activitat a la fresca, es farà una visita guiada a la Torre de l'Amo i, en acabar, s'oferirà una copa de cava a tots els assistents. Recordem que l'espai museïtzat de les golfes de la Torre de l'Amo ja ofereix aquests 2 audiovisuals que recorden els fets de la Setmana Tràgica a Catalunya, un conflicte del qual se celebra el centenari aquest mes de juliol. Es preveu que l'activitat a la fresca tindrà una durada de 2 hores i el cost serà de 6 euros per persona.